mur d'Adrià era una barrera física i psicològica. La seva façana monstruosa i interminable recordava constantment l'indiscutible domini de Roma. Els romans pensaven en gran. Les dimensions del seu imperi, la grandària dels seus edificis i l'ambició dels seus líders caracteritzaven els trets que definien ser romà. Som ja en ple imperi romà. Els emperadors tenen un poder gairebé absolut i a més saben que Roma domina el món conegut. Això els permet pensar passar a la posteritat i no hi ha res millor per fer-ho que fer els edificis i les construccions més immensos que fins aleshores s'havien conegut. Els 3 primers segles de l'imperi seran espectaculars. Cada guerra, cada conquesta, cada cop d'estat serà commemorat amb la construcció de monuments, d'edificacions monstruoses, amb treballs d'enginyeria desmesurats. La conquesta de la Dàcia, potser la més cruel i dura de tota la història de Roma, farà que l'emperador Trajà faci buidar un turó i refaci el fòrum de la ciutat de Roma. Adrià, el seu successor, no voldrà ampliar més l'imperi i per això farà construir un mur que separarà Escòcia d'Anglaterra. Caracalla, per fer-se perdonar l'assassinat del seu germà i de tots els amics i consellers del seu pare, regalarà unes termes colossals als ciutadans perquè el plaer del bany els faci oblidar el caràcter sanguinari del seu emperador. Totes aquestes construccions les veurem créixer avui, igual que fa uns 2.000 anys, gràcies a les tècniques infogràfiques del 3D. Avui els oferim un documental que recrea els anys més gloriosos i increïbles de l'enginyeria romana, al mateix temps que ens explica la història terrible i fascinant de l'imperi romà. No es perdin el Cronos d'avui. L'ambició, el desig de conquesta, la luxúria, l'assassinat i el poder d'una tecnologia inigualable. Són les pedres angulars en què es va basar l'imperi romà. Els empenyia una mena d'ego cultural col·lectiu. Els colossals projectes arquitectònics de Roma, estadis, palaus, vies, aqüeductes, es van estendre per 3 continents i van desencadenar la força i les promeses de la civilització més avançada del món. Aquelles estructures es van convertir en símbols de la idea de Roma. Els romans van dominar el paisatge amb gestes arquitectòniques impressionants. Però no van poder fer res per evitar la seva autodestrucció. La construcció d'un imperi, Roma. Al final del segle I després de Crist, l'imperi romà s'estenia des d'Anglaterra a Egipte i des de Portugal a Pèrsia. Fins a 50 milions de persones, de races i llengües diferents, eren súbdits lleials d'un emperador. Aquest emperador havia estat sempre un italià, fins a l'any 98 després de Crist, en què un estranger va prendre el poder de l'imperi. Es deia Trajà i era un guerrer ambiciós nascut a la província d'Hispània. Els seus triomfs al camp de batalla van cridar l'atenció de Nerva, l'emperador malalt. Nerva no tenia fills i va adoptar Trajà com a fill i successor. Es va ampliant la idea del que significa ser romà i de qui pot ajudar l'Estat i qui hi pot participar. I Trajà n'és un bon exemple. Trajà és el primer de tota una sèrie d'emperadors que procedeixen de fora d'Itàlia. Quan Nerva es va morir, Trajà va heretar el món romà. Immediatament va decidir demostrar la seva lleialtat als ciutadans de la capital. Sabia que la millor manera de fer-ho era apel·lant al seu persistent sentit de superioritat. Els romans pensaven en gran. Les dimensions del seu imperi, les dimensions dels seus edificis i l'ambició dels seus líders són alguns dels trets que defineixen ser romà.
Els empenyia una mena d'ego cultural col·lectiu. Trajà va iniciar una campanya constructora massiva que va començar amb les infraestructures de l'imperi. Va fer obres de reforma molt necessàries a carreteres, ports i edificis públics. Va encarregar un dels últims grans aqüeductes. I va construir nous banys públics sobre els fonaments mig derruïts de la Casa d'Or de Neró. Amb tantes obres necessitava una gran quantitat de diners. I per dur a terme els seus plans n'havia d'obtenir molts més. I en època dels romans això era sinònim de conquestes. En el seu tercer any com a emperador, Trajà va llançar una ofensiva militar per recaptar diners per construir més monuments magnífics. Va emprendre la conquesta de la Dàcia, una regió que feia segles que resistia als romans i que comprenia les modernes Romania i Hongria. Després d'anys de crus combats, els dacis es van rendir l'any 107 després de Crist. L'emperador vencedor va obtenir centenars de tones d'or i plata de la seva nova província. Trajà és l'emperador amb què l'imperi romà va assolir la seva màxima extensió. Trajà va eixamplar encara més els límits de l'imperi i d'aquesta manera hi va portar més diners, més articles i més botins que cap altre emperador, i així va tenir molts diners a la seva disposició. L'emperador va gastar aquest capital en un nou espai públic per alleugerir la congestió del districte central de Roma, molt superpoblat. Des de l'inici de la República, l'antic Fòrum Romà havia estat el centre del govern, el comerç i la cultura. Allà s'alçaven temples a déus com Saturn i Vesta al costat de tribunals i biblioteques. El fòrum és important pels romans perquè és la seva plaça. És el lloc on es troben, on tanquen tractes, on es parla de política, on es venen objectes, on s'intercanvien diners. El fòrum és una plaça plena de vida, amb molta activitat, com les d'avui, amb molta més activitat que les places actuals, perquè tota la vida pública es concentrava a les places. Però mentre Roma es convertia en la capital del món, s'havia d'expandir més enllà del seu centre original. El fòrum era una part essencial de la vida romana, però l'èxit de la ciutat i la pressió de la població era tal que l'havien d'anar ampliant. Cada emperador havia de construir una nova part del fòrum per la seva gent. A l'època de Trajà, Roma era una metròpoli densament poblada amb 1 milió d'habitants i la població de la ciutat continuava creixent. Trajà va encarregar un nou fòrum, un fòrum més gran que els de tots els seus predecessors junts. Trajà no tenia tants diners, però les aptituds dels arquitectes, els operaris que abocaven formigó, etc., eren molt superiors. Treballaven millor i més de pressa que en èpoques anteriors. L'home a qui es va encarregar el disseny del fòrum de Trajà era un altre estranger, Apol·lodor de Damasc. Apol·lodor era un arquitecte grec que havia dissenyat ponts militars per a Trajà durant les seves batalles a la Dàcia. En aquella guerra va demostrar la seva vàlua arquitectònica. Ara, Apol·lodor s'havia d'enfrontar a un repte nou: la manca de terrenys per fer realitat el projecte grandiós de Trajà. Com passa amb els edificis moderns, la situació era un factor absolutament determinant. Si un emperador vol construir una estructura en un lloc concret, s'ha d'aplanar el terreny. No queda més remei que fer-ho. Per crear una plana prou gran al centre de Roma, Apol·lodor va ordenar als seus constructors que eliminessin un tros enorme del Quirinal, el turó que s'alçava al costat de l'antic fòrum. Som centenars d'anys abans de la dinamita. Els romans havien d'anivellar els terrenys i obrir espais a base de força bruta. La força de desenes de milers d'esclaus que treballaven tot el sant dia amb pics i pales.
Imagineu-vos un exèrcit de formigues carregant una barra de pa. No la poden carregar tota de cop. L'esmicolen i la van transportant trosset a trosset. Un exèrcit d'esclaus romans va anar planant el turó de pedra. Es van menjar uns 40 metres d'elevació i van generar més de 5 hectàrees i mitja de terreny al cor de Roma. Allà va començar a alçar-se una ciutat de marbre mentre un emperador hispà i un arquitecte grec refeien la capital. El producte final es va revelar l'any 112 després de Crist. El Fòrum de Trajà era una magnífica xarxa de marbre de biblioteques en grec i llatí, estàtues colossals, una plaça central enorme i una basílica de 2 pisos on s'impartia justícia. Per qualsevol romà, anar al Fòrum de Trajà devia ser una experiència impressionant. Entraves a la basílica, l'edifici més gran de la Roma d'aquell temps, i et trobaves una basílica coberta de marbre inundada de llum. Després arribaves a la plaça. Miraves al voltant i veies la monumental estàtua eqüestre de Trajà. Devia ser un autèntic espectacle. La peça central del fòrum era una columna de marbre de 38 metres que s'elevava per sobre de la nova construcció. Aquella columna encara sobreviu avui dia. La recorre un baix relleu en espiral que explica la invasió de la Dàcia per part de Trajà. Trajà hi apareix una vegada i una altra i una altra i una altra, implicat en tots els aspectes de la campanya, des de la planificació inicial fins a la conquesta final. En aquest sentit, la columna és com una mena de pel·lícula propagandística. L'altura exacta de la columna té un significat més subtil. L'altura de la columna trajana, 30 metres, sense comptar el pedestal on reposa, marcava l'altura del vessant del Quirinal, el turó que van haver d'eliminar per fer-hi el fòrum. Per tant, a més de commemorar les batalles de Trajà, també commemora les batalles de Polodor per obrir terreny i crear aquest monumental espai urbà. El Fòrum de Trajà va aguantar dret 700 anys. Al segle IX, un terratrèmol en va destruir la major part. Però encara se'n conserva una secció que va sobreviure i que deixa ben clares les seves impressionants dimensions. Es tracta d'un gran complex anomenat el Mercat de Trajà. Apol·lodor va reforçar la cara de l'espadat de 38 metres que havia creat adaptant un mercat romà de 6 pisos al vessant del turó. Enginyosament va disposar els 3 primers pisos en hemicicle, una estructura semicircular amb corredors llargs i en corba amb entrades a les botigues. El mercat servia per reforçar el vessant del turó que havien excavat. I segurament la forma que s'utilitza contra el vessant no és còncava i per tant més forta perquè sí. Un altre cop, una forma d'arc tombat de costat per resistir la pressió del turó. A sobre de l'hemicicle hi havia 3 pisos més amb compartiments que comprenien des de petites botigues a sales grans de 3 pisos. Al Mercat de Trajà hi havia més de 150 botigues on es podia comprar de tot, des de calçat a obres d'art. En aquests mercats es devien vendre grans quantitats de productes d'arreu del món romà i potser fins i tot de més enllà. Mentre que el Fòrum de Trajà, situat al costat, era un refugi magnífic per a l'elit de la ciutat, el seu mercat estava pensat com un carrer gran per a les masses. El mercat i el fòrum representen 2 cares de la cultura romana. L'opulència del fòrum, el seu pati columnat, els daurats. És un centre formal magnífic per la ciutat. Al costat, l'arquitectura de maons del mercat, un lloc pensat per la vida quotidiana dels ciutadans romans. Les gestes arquitectòniques a Roma de Trajà i les seves conquestes a l'estranger el van convertir en un dels emperadors més populars de la història de l'Imperi Romà.
Va ser un gran constructor, així com un gran estrateg. I, com August, va proporcionar un període de pau i tranquil·litat molt important per l'imperi. Però el fet d'haver de defensar més territori seria un gran problema per al successor de Trajà. Per estabilitzar les fronteres de l'imperi, el següent emperador romà construiria una muralla immensa per separar el món romà dels bàrbars de fora. Quan es va morir l'any 117 després de Crist, l'emperador Trajà havia dut l'imperi romà a l'altura màxima de les seves dimensions i la seva riquesa. Però els inconvenients d'una àrea de domini tan extensa no trigarien a ser evidents. Trajà no va tenir fills biològics i quan es va morir, el control de l'imperi va passar al seu fill adoptiu Adrià. Adrià, com Trajà, era militar i un home de talent. Però Adrià va adonar-se que l'imperi no podria mantenir les seves fronteres. Com més extens és un imperi, més diners costa mantenir la defensa de les fronteres. En comptes de preocupar-se per conquerir més territoris, es va centrar a mantenir els que ja tenia. Avui, al nord d'Anglaterra, a 2.400 quilòmetres de Roma, trobem proves del canvi de política defensiva d'Adrià. Quan Adrià va arribar al poder, l'any 117, la meitat nord de Britània era un territori indòmit, on els soldats romans havien de suportar els hiverns gèlids i les incursions dels bàrbars. L'any 122, Adrià va fer una visita personal a les tropes de primera línia. L'emperador es va adonar de seguida que l'única manera de dominar Britània era dominar abans els seus propis soldats. Els romans tenien molt clar que si tenien un grup d'homes que servien l'Estat, els havien de fer treballar. Si no tens prou disciplina, els soldats romans començaran a matar el temps de qualsevol manera. Començaran a jugar i no faran la feina. Adrià va encarregar a les seves legions la fortificació més ambiciosa de la història romana. Un impressionant mur defensiu de 117 quilòmetres que havia de travessar tot el país. Avui, el pas del temps ha reduït el mur d'Adrià als seus fonaments. Però va arribar a fer 4 metres i mig d'alt amb parapets que feien gairebé 2 metres més. A la base es va excavar una rasa de 2 metres i mig que obligava els invasors a pujar 9 metres abans de trobar-se cara a cara amb les legions romanes a l'altra banda del mur. I si miraculosament els invasors aconseguien superar el mur i els guàrdies romans encara trobaven un últim obstacle que alentia el seu avanç, el Vàlum, una rasa de 35 metres d'amplada que resseguia el mur de costa a costa. El mur d'Adrià era una barrera física i psicològica. La seva façana monstruosa i interminable recordava constantment l'indiscutible domini de Roma. En certs aspectes, es podria comparar el mur d'Adrià al mur de Berlín, ja que servia tant per impedir que se n'anés ningú com que hi entrés ningú. I, a més, evitava una mena de barreja que es podia descontrolar. El Gran Mur d'Adrià seria la major fortificació de pedra del món romà. I l'accidentat terreny de Britània encara la feia més desafiadora i eficaç. Les dificultats van ser enormes perquè el terreny era molt accidentat. Hi havia espadats, valls, parets de roca. Va ser una obra d'arquitectura colossal, molt beneficiosa i molt pràctica, perquè d'aquesta manera van poder reduir el nombre de guarnicions per defensar la frontera. Es van necessitar 3 legions, amb un total de 15.000 a 25.000 homes, per dur els immensos blocs de pedra fins al lloc on s'havia de construir la fortificació.
Però el mur era un component més de la gran estratègia d'Adrià. A cada milla romana, les legions van construir un post de guàrdia adossat al mur on cabien fins a 60 soldats. Entre post de guàrdia i post de guàrdia van erigir dues torres de guaita més petites des d'on els sentinelles vigilaven constantment la frontera. I al llarg del mur es van construir 17 superfortaleses enormes que podien allotjar 1.000 soldats romans. El mur creava una mena de zona militar que permetia als romans mantenir prou forces militars al mateix mur per sortir a patrullar al llarg del front, fer tasques de manteniment i conservar aquella presència militar tan efectiva i impressionant. Cada superfortalesa tenia una superfície d'1 a 2 hectàrees i incloïa una sala d'actes, un temple, barracons, un hospital i uns banys, tot el que calia per mantenir un exèrcit. Al voltant d'aquestes fortaleses es van anar creant pobles que proporcionaven als exèrcits aliments i altres provisions. Aquells soldats romans volien sabates romanes, volien agulles romanes, volien tot el que es trobava al món romà. Allà on anaven, hi anaven comerciants, s'obrien tavernes, hi anaven dones, i tot plegat provocava un gran canvi a la zona on s'instal·laven. L'enorme mur d'Adrià, que travessava Britània, es va acabar en només 5 anys. L'emperador havia fortificat la frontera del nord-oest de Roma, havia millorat la disciplina de les seves tropes i havia deixat una mostra inequívoca de fins on arribava el poder romà. L'any 126 després de Crist, Adrià va tornar a Roma. Un cop allà, va encarregar la construcció d'una de les meravelles més famoses de Roma i va eliminar el seu arquitecte més famós. L'any 126 després de Crist, l'emperador Adrià va tornar a Roma després de fer una visita d'inspecció militar de 5 anys a la frontera imperial. Mentre va ser fora, els seus constructors van treballar de valent per fer realitat la seva visió arquitectònica de la capital. Adrià volia deixar la seva empremta a Roma. Volia recuperar l'esperit arquitectònic d'August i demostrar que ho podia fer millor. 150 anys abans, l'emperador August havia transformat Roma, que havia deixat de ser una ciutat de maons, per convertir-se en una ciutat de marbre. Adrià volia deixar un llegat arquitectònic igualment famós. I la cirereta d'aquell llegat va tenir una relació directa amb el regnat del seu llegendari predecessor. Poc després de convertir-se en emperador, es va proposar reconstruir un complex de temples de l'època d'August consumit per les flames. Sobre aquelles ruïnes va encarregar la construcció del seu edifici més famós, el Panteó, un temple majestuós als déus romans. El Panteó és segurament l'estructura més extraordinària que van construir els romans. Per què? Per la rotonda. La rotonda, un enorme espai interior cobert per una cúpula magnífica, era el cor del disseny del Panteó. Al seu centre, la cúpula de formigó fa gairebé 45 metres d'altura. Fa exactament el mateix de diàmetre, sense columnes ni contraforts. Un diàmetre de 45 metres representa un gran espai. El principal mèrit d'aquest edifici és el tancament d'aquest espai tan gran sense suports. La cúpula del Panteó serà la cúpula de formigó sense suports de major diàmetre de tot el món durant 18 segles. Abans que els arquitectes poguessin començar a construir el sostre de formigó de la cúpula, havien de buscar la manera d'allunyar-ne el pes del centre
ja que si no, en treure la bastida de fusta que aguantava el sostre, 3.000 tones de formigó s'esfondrarien pel seu propi pes. Avui, quan construïm amb formigó, introduïm una barra de tensió d'acer que absorbeix la meitat de les tensions del formigó. Els romans no podien, i així la cúpula del Panteó tendia a obrir-se per la base. Els arquitectes del Panteó van trobar diverses solucions espectaculars perquè el sostre i la reputació de l'emperador no caiguessin per terra. Primer, van construir una base sòlida de parets de 6 metres de gruix que serviria de fonament per al sostre. Van fer servir les parets verticals a banda i banda per ajudar a suportar el pes de la cúpula perquè no s'obrís en fora. Van utilitzar les parets per reforçar la cúpula. Després, a mesura que el sostre s'anava alçant fins al seu àpex, van barrejar materials més lleugers amb el ciment i la capa de ciment que van fer servir era cada cop més fina. En el formigó romà, com en l'actual, es feia servir un àrid, normalment pedres, per donar-li consistència. A la cúpula del Panteó, els romans van utilitzar una tècnica bastant freqüent aleshores, que consistia a barrejar àmfores buides amb el formigó per desplaçar formigó i reduir-ne el pes. Perquè el sostre fos encara més lleuger, els constructors van recórrer a l'ús d'uns buits quadrats anomenats cassetons, que tenien dues funcions. Aquests cassetons tenen una finalitat estètica, naturalment, ja que decoren la superfície de la cúpula. Però al mateix temps, redueixen la quantitat de formigó necessari per la cúpula. Una altra innovació per reduir el pes es va convertir en el tret més característic del Panteó. L'òcul, un ull de bou de 9 metres de diàmetre que ocupa el centre del sostre. L'òcul elimina la tensió del pes del formigó al punt més feble de la cúpula i n'il·lumina l'interior com el sol il·lumina la terra. Imagineu-vos una persona d'aquella època que no hagués estat mai en un espai com aquell, perquè no n'hi havia cap altre com aquell. Imagineu-vos com devia viure l'aspecte religiós d'aquell interior, d'aquell edifici dedicat als déus. Els arquitectes del Panteó van buscar la perfecció i gairebé la van aconseguir. Però el Panteó té una imperfecció misteriosa que encara desconcerta els observadors moderns. El pòrtic frontal del Panteó, l'entrada amb columnes a l'interior, és uns 3 metres massa curt. No s'uneix a la rotonda on hauria de fer-ho. Per què en comptes de columnes de 12 metres no van fer servir columnes de 15 metres? L'únic que podem fer és especular. Es van enfonsar al Mediterrani? O potser els romans no van aconseguir la pedra per fer aquelles columnes a temps perquè Adrià pogués inaugurar l'edifici? No en podem estar segurs. Durant segles, el Panteó ha estat l'enigma de l'arquitectura. Però la manera de construir-lo és una part del trencaclosques. El misteri més gran és qui el va dissenyar. No ens ha arribat cap document on s'indiqui la identitat de l'arquitecte. Però els estudis recents apunten a l'emperador Adrià mateix. Era una persona molt cultivada. Pintava, escrivia poesia i estimava l'arquitectura. Molts edificis d'Adrià són cúpules. Em fa l'efecte que Adrià podia haver participat en el disseny del Panteó. Un altre possible candidat és Apol·lodor de Damasc, el geni responsable del fòrum construït per Trajà, el predecessor d'Adrià. Apol·lodor dubtava de les aptituds arquitectòniques d'Adrià i s'atrevia a declarar-ho en públic. Un dia Apol·lodor li va dir a Adrià amb sorna: «Au, vés a dissenyar les teves carbasses», referint-se a les cúpules. El projecte es va encomanar a Apol·lodor, però no va voler executar alguns dels canvis suggerits per Adrià. I és possible que per aquest motiu Adrià el fes matar, l'obligués a suïcidar-se, vaja.
L'any 138 després de Crist, 8 anys després d'ordenar la mort del major arquitecte de Roma, Adrià es va morir de mort natural als 62 anys. Les seves 2 dècades al poder van ser un dels períodes de construcció més productius de la història de Roma. Quan es va morir, a tots els racons de l'imperi hi havia ports, temples, ponts i basíliques que duien el seu nom. Hauria de passar gairebé un segle abans que un altre emperador romà fes construir una de les últimes grans proeses arquitectòniques de Roma i precipités l'autodestrucció de l'imperi. En les dècades posteriors a la mort d'Adrià, l'imperi romà va continuar sent la força dominant a Europa, l'Àfrica del Nord i l'Orient Mitjà. Els seus emperadors tenien l'autoritat absoluta. Els seus exèrcits eren invencibles. I els seus arquitectes continuaven causant la més absoluta admiració. La joia que coronava aquell tresor seria un complex gegantí de termes romanes encarregat l'any 212 després de Crist per un corrupte obsessionat pel poder que es deia Caracalla. Va arribar al poder a l'antiga, gràcies a un assassinat. El pare de Caracalla, l'emperador Septimi Sever, volia que els seus 2 fills governessin junts l'imperi romà. Però Caracalla i el seu germà Geta s'odiaven. En morir el seu pare, era només qüestió de temps que un dels 2 eliminés l'altre. Caracalla va ser el primer a actuar. Caracalla el va fer matar davant de la seva mare. Em sembla una autèntica atrocitat. Va fer esborrar el nom de Geta de totes les inscripcions. I amb les seves imatges va fer el mateix. Em va fer esborrar el nom, però hi va fer deixar l'esborrat. Sabem que l'Estat va prendre mesures per eliminar qualsevol rastre de Geta. És una lliçó que hauríem de tenir present. Durant el regnat de Caracalla es va tornar a vessar sang per les cambres imperials. I l'imperi va tornar a les mans d'un tirà que governava amb la por. El regnat de Caracalla és el d'un home, un emperador, que se situa per sobre dels altres homes, al nivell dels déus. Caracalla volia deixar un llegat que recordés amb el pas del temps. Com havia passat amb el Colosseu en el cas de Vespasià, el Fòrum en el de Trajà i el Panteó en el d'Adrià. S'havia de demostrar ell mateix que era digne del poder imperial. Havia de demostrar que era millor que el seu pare. El nou emperador va intentar reparar els pecats del passat, construint un complex de termes. Durant segles, les termes havien format part de la vida quotidiana de Roma. L'element central eren una sèrie de basses amb aigua calenta i freda. Però les termes eren molt més que llocs on banyar-se. Eren llocs d'oci oberts als romans de totes les classes i condicions. Tothom anava a les termes, els joves, els vells, els rics i els pobres. Molt sovint amb gran llibertat i promiscuitat. Potser no amb promiscuitat entre els 2 sexes, perquè els homes i les dones hi anaven a hores diferents. Les termes eren llocs de reunió de tota la població, perquè eren gratuïtes. No s'havia de pagar per entrar a les termes. Quan acabaves de treballar, anaves un parell d'hores a les termes per relaxar-te, per parlar de política, perquè et fessin unes fregues o la manicura, o perquè et tallessin els cabells. Hi havia llocs per fer exercici, s'hi podia lluitar. I, naturalment, també podies anar als banys calents i suar com un condemnat, envoltat d'estructures magnífiques recobertes de marbre i decorades amb estàtues.
I les termes eren per tothom, no solament pels rics, eren pels ciutadans romans normals i corrents. Les termes sempre havien estat construccions populars entre els emperadors romans. Mandataris anteriors com Neró, Tit i Trajà havien construït termes impressionants. I Caracalla estava decidit a superar-los a tots amb el major complex de termes construït fins aleshores. L'imponent esquelet que se'n conserva avui dia és testimoni del seu èxit. Com es pot veure del que queda al voltant nostre, hi havia una sèrie de sales immenses amb basses de la mida d'una piscina olímpica. Hi havia basses amb aigua a temperatures diferents, banys privats i zones comunes per tothom. L'edifici central era més gran que la Basílica de Sant Pere i estava cobert del terra al sostre d'or i marbre. El terra estava decorat amb mosaics elaborats, dels quals encara queda algun fragment. Al voltant de l'edifici principal hi havia espais oberts per celebrar-hi proves d'atletisme. Al perímetre s'alçaven altres edificis amb biblioteques, botigues, restaurants i fins i tot bordells. Al complex hi cabien folgadament gairebé 2.000 romans alhora. Aquesta petita ciutat sempre estava plena. Les seves sales enormes són testimoni de les aptituds arquitectòniques dels qui la van construir. Superaven les altres termes construïdes fins a aquell moment. Els treballadors de Caracalla van treballar desesperadament per acabar les termes el més aviat possible. Per construir unes termes tan magnífiques en 5 anys, van caldre entre 5.000 i 10.000 persones treballant cada dia, 5 anys seguits. L'edifici que sobresortia de terra era només una part de la història. Sota el complex, un canal d'aigua procedent d'un aqüeducte pròxim feia arribar cada dia més de 20 milions de litres d'aigua dolça als banys. Les termes són un miracle de l'enginyeria hidràulica. El frigidàrium, el tepidàrium i el caldàrium, amb aigua a diferents temperatures i el mateix entorn, creaven un clima de gran benestar pels usuaris. L'aigua per a les basses calentes es desviava a uns forns on s'escalfava cremant llenya. Just sota el terra es van construir fins a 50 forns. Aquest terra dividia el món dels ciutadans romans rics i acomodats del món dels esclaus i els treballadors, que treballaven a una temperatura altíssima, alimentant els forns i mig ofegats pel fum i el vapor. Aquestes sales de dalt, decorades amb marbres i mosaics i sostres amb rajoles, els devien semblar el paradís. Les termes de Caracalla es van inaugurar l'any 216 després de Crist. Van constituir una de les últimes grans gestes de l'arquitectura romana i combinaven totes les aptituds que els romans havien anat perfeccionant al llarg dels segles. En uns banys públics com els de Caracalla es concentren molts èxits de l'enginyeria romana. La producció de maons, l'obra de paleta, la importació de marbre. Hi trobem la llarga tradició romana de construir instal·lacions d'aigua, aqüeductes, però també sistemes de drenatge i clavegueram. Hi trobem també la llarga experiència en l'ús del formigó, que els permet crear espais grans que poden cobrir amb cúpules i voltes. Les termes de Caracalla van ser un gran èxit, però no es pot dir el mateix del seu regnat. Mentre el seu projecte personal castigava l'economia romana, Caracalla empobria l'imperi amb invasions costoses de Pàrtia i Armènia, unes regions orientals que no eren sota control romà des de Trajà, un segle abans. Com Trajà, Caracalla esperava fomentar el seu llegat en les conquestes. En canvi, van acabar escrivint el seu propi destí.
El 217 després de Crist, després de 6 anys de regnat basat en la crueltat i la intimidació, Caracal va morir apunyalat pels seus propis guàrdies durant una campanya militar per Orient. Aquell mateix any, un incendi devastador va destruir el Colosseu i l'ànima de la capital. L'amfiteatre el reconstruirien al cap de 20 anys, però l'imperi no se'n va recuperar mai. L'època daurada d'August, Vespasià i Trajà era cosa del passat i no es tornaria a viure mai més. Els següents 3 segles aquell imperi que tant havia brillat es va anar apagant a poc. Les teories sobre la seva decadència omplen llibres i llibres. N'hi ha que diuen que la metal·lúrgia els va enverinar, n'hi ha que diuen que va ser la decadència i l'endogàmia de les classes dirigents, n'hi ha que diuen que va ser l'absència d'un exèrcit ben preparat i la subsegüent manca de defensa. Crec que l'imperi romà era senzillament massa extens per poder-lo governar de manera eficaç, per poder-lo administrar i per crear cap mena de sentit de comunitat. Als segles V i VI, les tribus germàniques van saquejar Roma una vegada i una altra, exigint terres i diners. Al 537, una tribu invasora va atacar directament la jugular de l'imperi i va destruir les artèries que donaven vida a la ciutat, els aqüeductes. Sense l'aigua corrent de què tant depenien els seus ciutadans, aquella capital que havia dominat el món es va ensorrar. Sense aigua no es podia viure al centre de la ciutat. No podien regar els horts ni les terres de conreu. La població, que havia estat d'1.200.000 persones, va baixar de seguida a 12.000, una disminució del 99%. Però 1.500 anys després de la desintegració de l'imperi romà, el seu llegat arquitectònic continua meravellant i desconcertant els constructors moderns. Moltes de les coses que els romans van fer a la seva època no les van poder tornar a fer fins que van aparèixer les noves tecnologies. Sense els ordinadors no podríem fer una cúpula com la del Panteó. Sense màquines no podríem fer desaparèixer un turó. Amb les seves eines no podríem fer el que van fer ells. Potser la lliçó més important que els romans ens van ensenyar és una que ni Juli Cèsar, ni Neró, ni Caracalla van arribar a entendre. Que la mateixa ambició cega que impulsa el nostre progrés pot causar també la nostra perdició. Van viure les seves ambicions i les seves aspiracions d'una manera que ens provoca admiració i aversió alhora. Els antics romans eren sovint violents, vengatius, ambiciosos i egocèntrics. Però les estructures imponents que ens van llegar són una prova del poder d'una civilització, així com de les possibilitats il·limitades de la humanitat. Cartago, la gran ciutat de la Mediterrània, en el pròxim Cronos.